Aquí en aquest saló que estan veient dels passos perduts comencem l'hemicicle d'aquesta setmana. Avui parlarem amb el diputat de Solidaritat Catalana per la Independència, Alfons López Tena. Amb ell parlarem bàsicament de diners, de la comissió que hi ha aquesta setmana al Parlament de Catalunya que tracta el tema del concert econòmic, tema que els ampliarem també a la part final del programa d'avui amb diferents opinions de cada un dels grups representats aquí al Parlament de Catalunya. Benvinguts a l'hemicicle. El convidat d'aquesta setmana va néixer a Sagunt el 1957. És llicenciat en Dret per la Universitat de València. Va militar a Convergència Democràtica de Catalunya des del 1989 i va ser conseller nacional des del 1996 fins al seu nomenament com a vocal del Consell General del Poder Judicial Espanyol, a proposta de Convergència i Unió el 2001. L'agost de 2007 va crear, juntament amb Héctor López Bofill, el Cercle d'Estudis Sobiranistes. El juliol de 2010 va ser un dels creadors de Solidaritat Catalana per la Independència. En aquell moment va deixar de ser militant de Convergència Democràtica de Catalunya. És autor de nombroses publicacions i conferències sobre temes jurídics i ha escrit l'assaig Catalunya sota Espanya, l'opressió nacional en democràcia on es replanteja la relació entre Catalunya i Espanya a partir d'una formació jurídica, política i econòmica. A les eleccions del passat mes de novembre, el Parlament de Catalunya va entrar com a diputat de Solidaritat Catalana per la Independència. Avui, a l'hemicicle, ens acompanya Alfons López Tena. Senyor Alfons López Tena, benvingut, gràcies per atendre'ns in situ aquí al Parlament de Catalunya. Gràcies a vosaltres. Parlem, si li sembla, comencem parlant d'economia, un dels temes més candents ara mateix a l'actualitat, la crisi econòmica. Moltes de les persones d'aquest Parlament diuen no a les retallades, és a dir, es critica molt al govern, no només en sanitat, sinó també en educació, de les retallades que ha portat a terme, entre ells el conseller Boi Ruiz. Vostès també diuen no en aquestes retallades del govern de la Generalitat. Quina contrapartida hi donarien al dir no a les retallades? És a dir, quina proposta farien que fos diferent que la que ha portat a terme el govern d'Artur Mas? Les que estan fent. En primer lloc, que les retallades estan fent d'una manera completament caòtica. És a dir, no n'hi ha cap pla, no ha presentat cap pla, ni en sanitat, ni en ensenyament, ni en cap dels altres àmbits, no n'hi ha hagut cap mena de plantejament global a efectes de fer una reorganització del sistema sanitari, del sistema educatiu, d'obres públiques, etc etc. Cada dia apareix un conseller que declara una cosa diferent, que ja és un globosonda, i s'està fent d'aquesta manera caòtica. I en segon i fonamental, és que a Catalunya no hi ha problema de que no hi hagi diners. El problema és que els diners se'n van a Espanya. És a dir, els catalans, les empreses, els ciutadans, els treballadors, els jubilats, tothom, paguem en impostos no ja perquè no s'hagués de retallar res, sinó perquè el pressupost de la Generalitat fos el doble. El problema és que els diners se'n van a Espanya. El problema és que se'n van 22.000 milions d'euros cada any a Espanya, 60 milions d'euros diaris. I el govern Mas el que està fet és mirar cap a una altra banda i no fer absolutament res sobre aquesta matèria. Recordi que el fons de competitivitat famós de 1.500 milions d'euros van reclamar que s'havia de pagar pel govern espanyol, el govern espanyol va contestar que no i no han fet res. Això va ser la primavera passada, no han fet absolutament res. Per tant, la nostra queixa i la nostra oposició es basa en que no és com en altres països europeus. El problema és que no arriben prou diners a les arques públiques per sostenir els serveis públics. A Catalunya hi arriben el doble dels serveis públics que rebem. El problema és que se'n van a Espanya i el govern Mas no fa absolutament res per impedir-ho. Però podríem dir que aquest és el pacte que s'ha arribat amb Espanya, amb una Espanya de les autonomies, no? La solidaritat entre diferents comunitats autònomes. Jo li dic quina és la raó per la qual nosaltres estem en contra d'aquestes actuacions per part del govern Mas i dels seus consellers. El caos i la falta de planificació en la que ho estan fent, i per l'altra, que el que estan dient-li a la gent és que no hi ha diners per pagar els serveis públics. Doncs que es baixin els impostos, perquè la gent no té per què pagar impostos a un nivell de Suècia, com paguem a Catalunya, per rebre serveis públics al nivell de Senegal, perquè els impostos se'n vagin a Espanya. Parlem del govern de Mas, és un dels que ha proposat, o el que ha proposat i portava com a leitmotiv de la campanya del 28 de novembre, aquest concert econòmic, pacte fiscal en la línia del concert econòmic, encara no sabem ben bé gaire què és, tot i que l'altre dia l'enquesta del CEO deia que 3 de cada 4 catalans ja estarien d'acord en tenir el concert econòmic. Fins on i amb quines condicions acompanyarien vostès el govern de la Generalitat a tenir aquest concert econòmic? Nosaltres ho hem plantejat moltes vegades, de fet alguna de les idees que vam llançar en el seu moment
Ara hi ha un altre partit que les fa pròpies, que és Esquerra Republicana de Catalunya. Cap problema, o sigui, aquí no es tracta de posar-se medalles d'haver estat el primer, sinó d'aconseguir-ho. Nosaltres el que plantegem és tres coses. La primera és que d'aquí el que estem parlant és d'allò que ja el president Pujol li va encarregar al llavors conseller Mas en la investidura de l'any 99. Està en les actes del Parlament. En aquella investidura, el president Pujol, la seva última, va dir expressament que l'objectiu principalíssim d'aquella legislatura era aconseguir que la Generalitat recaptés, gestionés, tingués capacitat normativa, liquidés tots els impostos que es paguen a Catalunya. D'això parlem. Que, de la mateixa manera que a Navarra, de la mateixa manera que al País Basc, a les quatre diputacions forals, la Generalitat pugui recaptar, gestionar, liquidar, inspeccionar i tenir capacitat normativa sobre tots els impostos que es paguen a Catalunya. I impostos vol dir tots els impostos, és a dir, impostos, taxes i cotitzacions socials. Siguem precisos en aquesta matèria. La totalitat d'allò que la gent, que les empreses, que els treballadors, que els ciutadans paguen, excepte els ajuntaments, que això és una altra cosa. Aquesta seria la primera qüestió. Que això és el concert econòmic. Això és el concert econòmic. Segona qüestió, per aconseguir-ho, en primer lloc, l'encaix en la Constitució, en l'Estatut, en el que han dit els experts compareixent en el Parlament, no és, per dir-ho d'una forma suau, no és fàcil. Perquè ja el Tribunal Constitucional, la sentència contra l'Estatut, va fer una sèrie de manifestacions en contra de que això fos així. Per tant, entenem que l'única manera de poder aconseguir-ho és arribar amb la major força possible a Espanya. I la major força possible és la del poble. Per tant, que es faci un referèndum, una consulta popular prèvia en la qual aquest sistema estigui sotmès a la decisió dels catalans. Efectes d'anar-hi a la mateixa força, perquè anar-hi amb els vots del 90% del Parlament, com l'Estatut, ja es va veure a Madrid que els impressiona. Per tant, que hi hagi una mobilització popular ampla i un plebiscit sobre això. I tercera, fer com fa Navarra i com fa el País Basc. Nosaltres ja li vam dir al senyor Mas, al senyor president, ja li vam dir, quan es va tractar aquest tema i el debat de política general. Vostè ha triat per millorar l'autonomia? Doncs faci-ho. Fàcil. La nostra opció és la independència. La seva és millorar l'autonomia, el concert no es tindrà en contra, es tindrà a favor, es tindrà al seu costat, però fàcil. Però no vulgui ser una autonomia com la Rioja, vulgui ser com Navarra. I per tant, faci com fa Navarra i el País Basc. I és que els acords en matèria de concert i de cupo no es negocien. Van a les Corts Espanyoles en lectura única. I l'Estat espanyol té l'opció de dir sí o de dir no. Però el que no té és l'opció de dir ara ho canvio, ara trec això, ara poso l'altre. I per tant, que vagi el concert econòmic cap a les Corts Espanyoles i cap al govern espanyol, primer que sigui un concert, tots els impostos, totes les taxes, totes les cotitzacions socials, plena capacitat, plena gestió. Segon, que vagi amb la força del poble amb un referèndum. Tercer, que vagi a que ells puguin dir que sí o que no. Igual que va a Navarra, o que va a Biscaia, o que va a Àlaba, o que va a Guipúzcoa. Li deia abans el que hem conegut del CEO d'aquesta setmana, que dèiem que 3 de cada 4 catalans estarien d'acord amb aquest concert econòmic. Vostè, que va ser una de les ànimes d'aquells referèndums, consultes populars que es van fer entre altres llocs el 13D a la comarca d'Osona, o molts altres pobles que s'han anat fent de Catalunya. Si Catalunya aconseguís aquest concert econòmic, entenent com a concert econòmic el que sabem que és, creu que aquesta xifra, aquest tant per cent que cada dia és més alt, el seu baixaria? No crec. No crec, perquè això ja ha agafat una iniciativa, ja ha agafat una necessitat pròpia. Però no creu que hi ha un tant per cent que ha crescut només pels diners, per l'economia? No, perquè sí, ha crescut, sí, efectivament, ha crescut perquè s'han fet conscients, com a conseqüència de molts estudis, molts treballs, de fer-ho públic, de la discriminació econòmica que fa Espanya respecte a Catalunya. Recapta d'aquí impostos i no fa aquí despesa pública. Però ara ja ha agafat una necessitat pròpia. I aquesta necessitat pròpia, en tot cas, produirà un procés creixent d'adhesió a la independència i aconseguir la independència. Perquè no és només la qüestió dels impostos. Perquè és important, la qüestió dels impostos. És important, sí, és important. Però no és només això. A banda que, si no van acceptar l'Estatut, van acceptar ara el concert econòmic. Si nosaltres no posarem pas a les rodes i no les estem posant. Solidaritat Catalana per la Independència ja li ha ofert al govern de la Generalitat i al president Mas estar al seu costat i donar-li suport. No és aquesta la qüestió. Ara bé, estar al suport de debò, per a un concert de debò. El que no acceptarem és que es faci una coseta com s'ha fet abans, d'aquestes de Paso Catamoli, i després dir que és el millor finançament de la història, que és estratosfèric i qüestions d'aquesta pena. Si anem seriosament, està al seu costat. Ara bé,
Això no és, per nosaltres, no és, no serà un obstacle per assolir la independència en absolut. Però hi hauria qui diria que vostès el que volen és un Rajoy a l'extrem del senyor Aznar, com va acabar la seva legislatura el 2004. I d'aquesta manera, si no aconsegueixen el concert econòmic, els estan fent una part de la seva feina. Mira, si fos així, no estaríem donant suport. Si fos així, si nosaltres estiguéssim jugant a com pitjor, millor, que és el que m'està dient. Sí. Vostès el que volen és que això no es faci, perquè així tal i qual no. No que ho vulguin, sinó que els hi afavoreix. No, no, no. El que estic dient-li, nosaltres estem a favor de tot allò que benefici els catalans, el poble de Catalunya. No, no, no juguem al tot o res. Per tant, nosaltres donem suport a això. De fet, la idea del concert, en el sentit de que inclogui les cotitzacions socials per, i, sobretot, que es faci un referèndum, aquesta idea l'hem llançat nosaltres. I és ara quan Esquerra diu estem d'acord, és ara quan Convergència diu no ho descartem. De moment, etcètera, si no, etcètera. Us ha dit que no. No, no, ha dit que no ho descarten, però aquesta ha estat idea nostra i ha estat projecte nostre i ho estem llançant reiteradament durant tots aquests mesos. Per tant, treballem i col·laborem en aquest tema. Que diu, no, miri, és que el cas de que s'obtingui el concert econòmic i llavors hi haurà menys suport per la independència, bé, doncs, no creiem que això sigui així, però el que no farem de cap de les maneres és, a efectes de tenir més suport per a la independència, no treballar per una cosa que és positiva ara i avui per als ciutadans de Catalunya. Ja que hem tret el tema dels referèndums, d'aquestes consultes populars que s'han fet a molts pobles de Catalunya, i com fent un petit parèntesi a l'entrevista, lligant-ho amb el que hem conegut aquests últims dies d'ETA, i algunes veus que han dit que algunes persones havien mirat aquests referèndums o consultes populars que s'havien fet a Catalunya com una possibilitat d'acabar amb el desenllaç que hi ha hagut finalment d'ETA. Vostè també ho valora d'aquesta manera? Sí. És a dir, ha ajudat a que el conflicte basc pugui haver arribat aquí? Ha ajudat molt, i molt, i li puc dir per coneixement propi i directe. És a dir, aquestes qüestions, com és natural, tampoc s'han desbombar ni explicar públicament, perquè l'eficàcia està renyida moltes vegades amb la transparència, i en temes de violència, de més encara. A mi em consta, o sigui, durant tots aquests mesos, durant tots aquests anys, per dir-ho així, perquè ja estem parlant del 2009, ja estem a punt de complir el segon aniversari, doncs sí que hi ha hagut un interès, sí que hi ha hagut explicacions, sí que hi ha hagut trobades amb gent de l'entorn, el que podríem dir, de l'Esquerra Versale, de la pròpia Esquerra Versale, de cara a tractar aquesta... a exposar això, a exposar que per una via pacífica, democràtica, cívica, en el cas de les consultes i dels referèndums que es van fer a Osona i arreu de Catalunya organitzats per la pròpia gent, es poden superar els obstacles que Espanya posa a la democràcia i a l'exercici de la democràcia per part de catalans i per tant de bascos. I en conseqüència que no tenia cap mena de justificació per aquesta raó, cap mena de violència, que a banda és immoral i a banda és inadmissible, però que ni tan sols podia defensar-se el dir no, és que això serveix en absolut, serveix la mobilització cívica, serveix la democràcia. Per dir només una cosa, jo ja sent diputat, als pocs dies vam tenir unes jornades sobre la democràcia participativa que organitzava l'ALAR a Sant Sebastià i vam anar Toni Estruvil i jo. Concretament va ser el dia que es va nomenar la senyora Fernández Bofal com a consellera de Justícia. Perquè estant d'allà, és com vam rebre un SMS, vam fer les indagacions sobre d'on venia i al saber que era l'advocada de l'Estat en aquella època, nosaltres som els que vam fer públic que havia estat l'advocada de l'Estat que havia actuat contra que es pogués fer aquesta consulta sobre la independència a Arenys de Munt. Per això recordo la data. Doncs, allà mateix, quan jo tenia que parlar d'aquest tema, aleshores, quan vaig exposar com s'havia fet, com s'havia organitzat, com havia anat, i concretament amb alguna anècdota, que moltes vegades cal, de coses que havien passat a Vic i a Osona, participació de persones, etcètera, etcètera, doncs va haver-ne una persona allà que es va quedar completament amb una cara completament sorprès, absolutament enlluernat, va intervenir per dir bueno, que per això era una revelació el veure que aquestes coses podien funcionar, que es podia fer, etc etc, que mai no hauria pensat, sobretot quan li vas dir la mena de persones que intervenia i amb les quals s'hi parlava. Parlo ara de sectors socials, com saps, pues, sí. Del nivell a Vic, a Osona i a tota Catalunya. I quan va acabar, i ja em portava cap a l'aeroport, doncs qui em portava, que era de l'àrea, em va dir, aquest que ha parlat saps qui és? I jo, no, no, ni idea. I bueno, doncs era la... abans de la legalització, era el president de Batasuna de Vizcaya.
Per tant, això ens dona a entendre que els pot veure obert els ulls en alguns aspectes per haver tingut aquest desenllaç. I que n'hi ha hagut també reunions, trobades i explicacions sobre tot aquest tema a efectes justament d'empenyer-los cap a que ja era hora de deixar les armes, que ja era hora d'acabar amb aquesta malson i que ja era hora d'apostar d'una manera clara, unívoca i sense cap mena d'embut per la via pacífica i democràtica de prendre decisions polítiques, la independència entre elles. Tanquem aquest parèntesi que hem fet amb motiu dels referèndums i d'aquest desenllaç d'ETA que coneixíem l'altre dia. I per acabar el tema econòmic, vostès van presentar, a l'hora de presentar els pressupostos de la Generalitat, a l'hora de fer la seva proposta dels pressupostos, un pressupost com si fos el de l'Estat propi de Catalunya. Sí, o el del concert. Contemplant aquests 22.000 milions d'euros. O el del concert. És a dir, aquell en el qual a Catalunya es queden els diners que genera Catalunya. És aquí el Parlament de Catalunya on s'ha de fer aquesta mena de política ficció? És que no és una qüestió de política ficció. És una qüestió de que en aquell moment estava, i tornarem a fer-ho ara, perquè el problema és que el govern Mas, com veu, i els seus consellers no estan vinculant les retallades que fan en el caos a que els diners se'n van a Espanya, sinó a que els serveis públics són excessius, a que la gent fa un mal ús, a coses d'aquesta manera. És a dir, li estan renyant a la gent que va més al metge, que va més als hospitals, que no cal tenir-los, etc etc. Aleshores, al davant d'això, era una manera de llançar i de dir, i tornarem a fer-ho ara, de dir, escolti, és que no és això. És que la gent paga prou impostos, no ja com per tenir el sistema sanitari que tenim, sinó que si tots aquests diners es dediquessin només al sistema sanitari, el pressupost pujaria al doble. Al doble. I tot el pressupost de la Generalitat, si es dediqués, pujaria al doble. I si es dediquessin a les ciutats, pujaria al triple. Per tant, deixin d'enganyar la gent. El problema no és que no n'hi hagi diners, perquè els diners bé que els treuen de la gent pagant impostos i cotitzacions socials. El problema és que vostès són incapaços ni de dir ni de fer absolutament res per impedir que surtin robant cada dia. Per tant, el que és inadmissible és que surtin dient aquestes coses i no digui que cada dia 60 milions d'euros se'n van a Espanya. I aquí els tallava vostès, i encara no sé si s'han tret aquesta ombra de sobre de que només tenen un sol... Crec que ja es l'han treta, ara ja ha passat una altra. Quina aquesta és l'altra? La vam tenir demagogia i populisme. La primera temporada sí que és tot fals, això forma part de la propaganda política dels competidors, és normal. És a dir, aquells altres partits o els mitjans de comunicació que tenen una agenda ideològica pròpia, doncs és normal que es dediquin a atacar i per tant de tergiversar allò que fa aquell amb el que no estan d'acord. Llavors la primera temporada vol dir fins a l'abril aproximadament, llavors el plantejament que feien era aquesta, el de monotemàtics. I en canvi d'abril ençà ja s'han reconvertit i ara el que estan dient no és que som uns demagogs i uns populistes. Però quan els senten parlant dels 22.000 milions d'euros, és a dir, senyor López Tena, demà no serem independents i la setmana que ve tampoc està... És que els 22.000 milions d'euros faci vostè al govern de la Generalitat i el senyor Mas que diu que els obtindrà per un concert econòmic. Fins que no arribem aquí, per exemple, haurem de viure amb el que tinguem els propers dies. Hi ha qui els titlla o els diu que vostès no viuen el dia a dia de Catalunya. Sí, tant que sí. Quines propostes? Propostes, per exemple, per pal·liar la crisi a casa nostra i deixar endavant d'aquests 22.000 milions d'euros. Per exemple, nosaltres hem presentat, nosaltres som el grup parlamentari que ha presentat més proposicions de llei en aquesta cambra. El que més, amb una diferència enorme respecte a qualsevol dels altres. El que passa és que Convergència i Unió en la mesa el que fa és bloquejar-les. Tenim proposicions de llei presentades al mes de febrer que encara no han anat a plenari, perquè Convergència i Unió les bloqueja. Com que té majoria a la mesa, les bloqueja i prou. Aleshores tenim, per exemple, una que serviria d'una manera molt directa per les empreses i per les persones. Establir un únic sistema tarifari integral ferroviari a Catalunya. El mateix que existeix a l'àrea metropolitana en contra de les rodalies, establir-ho tot a Catalunya. Ho hem agafat d'Holanda. Holanda existeix un únic sistema tarifari per la qual... Seria molt llarg d'explicar, però en definitiva és que amb els abonaments, amb les targetes, amb els pagaments, s'hi pot anar en qualsevol dels trens de tot el sistema i d'autobusos per tot el país. En aquest cas per tot Holanda, que és un país, si fa no fa, del tamany de Catalunya, amb el doble de la població de Catalunya. Hem agafat això com a model i efectes que la gent no tingui que agafar un tren, baixar d'ell, i això afecta tant a persones com a mercaderies. Què ha fet Convergència i Unió? Bloquejar-nos aquesta llei i no permetre que es presenti. Per dir un cas concret, cosa que serviria per abaratir els costos, per abaratir les tarifes, per facilitar les comunicacions, tant per les persones com per les empreses, pels productes comercials. Quan se li ha parlat del 20 de novembre de les eleccions, que al final no hi aniran perquè no han aconseguit aquesta coalició amb els altres dos partits polítics, o l'Entesa, o el que vostès ni vulguin dir entre reagrupament Esquerra i vostès, que seria un tema, suposo, molt llarg d'explicar...
lligat amb això, si vol. És a dir, vostès anaven, si anaven en coalició amb els altres, però sols no van. Sí, nosaltres, a veure, nosaltres tenim una característica que és pròpia dels partits que han nascut a Catalunya en els últims anys. Això com els partits de tota la vida. Són partits encarcarats, sense democràcia interna, sense primàries, clientelars, que tot va per via jeràrquica, piramidal, per cooptació. De tant en tant, si de cas, el que fan és elegir un cap de llista només entre dos candidats, com una cosa extraordinària, i els últims anys. En canvi, els partits que hem nascut en els últims anys són partits democràtics, amb organització interna democràtica. Això vol dir les CUP, això vol dir Ciutadans, amb totes les distàncies, evidentment, que existeixen, nacionals i ideològiques, i això vol dir Solidaritat Catalana per la Independència. Per tant, aquestes grans decisions, nosaltres el que fem és sotmetre-les a debat i a votació per part dels adherits. Es fa per via electrònica, tothom diu la seva, no n'hi ha una posició de l'executiva o de la direcció, i la gent vota entre les diverses opcions. El 55% va votar anar-hi a les eleccions només en el cas de fer una coalició amb altres forces polítiques independentistes. En el cas de no tenir aquesta coalició, no anar a les eleccions espanyoles. I el 35% va dir no anar a les eleccions espanyoles en cap cas, que és el que fa l'ESCUP, perquè entenen que no s'ha d'anar a les eleccions espanyoles per una raó... Tampoc van a les catalanes, l'ESCUP. ...d'estratègia política. Però per altra raó, a les eleccions catalanes no van perquè no consideren que tinguin la força suficient fins ara, però és un debat obert. A les espanyoles no van per raons de principis, perquè no s'ha d'anar a les eleccions espanyoles. I el 35% dels nostres adherits va votar això. Però si tornem a unir... Per tant, no, a partir d'ahir, La decisió la prenen els adherits, diguem-ne. Però... A partir d'aquí comencem converses amb Esquerra. Aquestes converses no arriben a bon fi per la discrepància en el programa. Tots els documents estan penjats, els van penjar, a efectes que es veiés clarament quines eren les posicions d'uns i altres, document inicial, contraproposta, proposta, contraproposta, i no n'hi ha hagut acord en quant al programa i a l'actuació de a què es va a fer al Congrés dels Diputats. Vostès volien anar parlant d'independència i Esquerra prioritzava la crisi i l'atur a Catalunya. Bàsicament. Bàsicament. Però nosaltres no anàvem a parlar d'independència, sinó a utilitzar el Congrés dels Diputats i les Corts Espanyoles com a plataforma mediàtica a Espanya i internacional sobre la manca de democràcia a Espanya, sobre que no es deixen votar si volem o no volem la independència i sobre les raons per la independència de Catalunya. És a dir, anàvem a rebentar Espanya per dintre, no a parlar d'independència des de la tribuna d'oradors, que són coses diferents. Però la pregunta és, per què s'ha de tornar a unir Oriol Bertran, Joan Carretero i Esquerra Republicana de Catalunya si fa dos anys estaven junts? Perquè el programa sigui diferent. Com que el programa... Calia unir-los ara un altre cop els tres? No, no. Perquè si no, perquè van marxar els tres d'on eren? Perquè no estaven d'acord tant, per una banda, que ara, en aquests moments, Solidaritat Catalana per la Independència és una cosa bastant més ampla que no el senyor Oriol Bertran. Per diputats, per regidors, per alcaldes, per militants i per presència pública, de la mateixa manera que ho és reagrupament. En el seu moment, tant Oriol Bertran com Carretero i les seves respectives corrents en Esquerra van marxar d'Esquerra però no estar d'acord amb el programa i l'actuació que es feia a Esquerra. Ara les converses han estat sobre si s'arribava a un acord programàtic. Amb nosaltres no ha estat possible i en conseqüència no anem junts. Calia arribar-hi? Vostès haguessin volgut? Sí, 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 sí. Jo era partidari, molt partidari de fer-ho per una raó, perquè en el cas de... Primer perquè ja s'haurien... Això ja suposava passar a un estadi en el qual l'independentisme a Catalunya passava a ser un estadi ja de maduresa, en el qual deixava enrere definitivament les pretensions d'anar-hi a Espanya a explicar, a dir, a voler, a demanar, etc etc. És a dir, que no es tracta d'anar al Congrés dels Diputats a lluitar contra la crisi o a l'atur o a les infraestructures o coses d'aquesta mena. És altra cosa, perquè estem parlant de que Catalunya té 47 diputats sobre 350. Per tant, el govern o el tindrà el PP o el tindrà el PSOE. En aquest moment, concretament el PP, i amb majoria absoluta no se'l tindrà. I la segona és fonamental, perquè si érem capaços d'articular una coalició sòlida, sobre bases programàtiques sòlides, això hauria tingut, crec, un efecte multiplicador electoral, com ha passat al País Basc. El País Basc, al capdavall, el gruix i la potència de Bildu i ara de Mayur ho fa l'Esquerra Abertzale, el que era l'antiga Batasuna. Euskal Batasuna era un partit que estava ja en una situació molt precària, molt precària. No s'havia presentat a les eleccions espanyoles, no tenia diputats al Congrés, el Parlament Basc tenia ara, crec que eren dos diputats a les últimes eleccions, és a dir, un partit que estava en una situació, havia tingut diverses decisions darrerament, molt feble. La mateixa, doncs, el fet d'unir-se en una sola coalició amb una gent que venia d'Excarbatua, el que seria aquí l'equivalent d'Iniciativa, que és Alternativa, ha fet que els resultats hagin estat espectaculars. I segona part,
de cara a les eleccions espanyoles ara fan i s'uneix a la coalició Aralar, que és gent que en el seu moment se'n va anar de Batasuna, recordi, i han canviat el nom. A fet, des de respectar que era l'entrada d'un nou soci en la coalició, ara ja no es diu Bildu, sinó que es diu Amaiur. I els resultats, segons les enquestes, és també espectacular. És a dir, en política, dos i dos no són quatre. Dos i dos poden ser tres o poden ser 22. I pensem que si s'hagués arribat a un acord programàtic, real, l'equivalent del que està fent Bildu o Amaiur en el País Basc, és a dir, d'un procés cap a la independència, o el Partit Nacionalista Basc en Escòcia, el Partit Nacionalista Escòcia a Escòcia, si s'hagués arribat a això, els efectes haurien estat que 2 més 2 haurien estat 22. No ha estat així, i per tant, aquesta candidatura, que és de definitiva Esquerra, perquè normalment no va ni en el nom de la coalició és Esquerra, Republicana de Catalunya, Catalunya Sí, que és una plataforma creada per l'ocasió. Doncs ja es veu que el que aspiren com a màxim és a mantenir els diputats que tenia Ridao fa 4 anys. Anem acabant aquesta entrevista. Vostè parlava de dinamitar Espanya des del Parlament espanyol. Jo he dit dinamitar, he dit rebentar. Rebentar, bé, el que vulgui. No sé si al final el resultat és el mateix. Després del que va passar al debat de política general d'aquesta casa, després de sentir-lo vostè parlar dels extres que tenen alguns dels diputats parlamentaris o membres del govern, d'aquests 21.000 a 29.000 euros extres només per desplaçar-se, entre ells el president de la plaça Sant Jaume aquí, és a dir, una de les seves voluntats, no sé si és dinamitar també una part del Parlament de Catalunya o trencar un statu quo que vostè creu que s'ha establert aquí. Trencar un statu quo basat en aprofitar-se dels diners dels contribuents, diguem d'una manera clara i directa. A veure, aquí passen coses estil següent. Ara, en el mes de setembre, estem en una situació, diguem-ne, de dificultats econòmiques, no? Doncs el que ha fet la presidenta del Parlament, la senyora Núria de Gispert, de Unió Democràtica de Catalunya, de la coalició Convergència i Unió, és contractar com a assessora personal seva a la cunyada del seu fill. Això què vol? Que no ho diguem? Que no ho diguem públicament? Ara mateix també n'hi ha hagut una altra cosa. Ara, d'aquí uns dies, al mes de desembre, tota una sèrie de diputats, el propi president, hem de declarar a l'Audiència Nacional Per 15 de juny, sí, per l'intent de bloqueig del Parlament que van fer aquella manifestació d'indignats. La Generalitat, aquí, els diputats no són part, els diputats simplement anem com a testimonis, com a perjudicats, perquè no hem presentat, cap dels diputats ha presentat cap mena de querella, ni de denúncia, ni de res. Ho fa la Fiscalia i ho fan com a acusació particular la Generalitat i el Parlament. La Generalitat està representada allà pels seus propis lletrats de la Generalitat, que té un cos, que són moltíssims, i per això cobren. El Parlament de Catalunya, és a dir, la senyora Núria de Gispert, Convergència i Unió, no ha contractat un advocat extern. En lloc de fer servir els lletrats d'aquest Parlament, que són molts, el que ha fet és contractar un advocat extern amb una retribució important. Què li té a la presidenta del Parlament, vostè? No, li estic posant aquest exemple perquè estem parlant del Parlament de Catalunya. És a dir, igual que estem fent ara la Diputació, no és cap qüestió d'aquesta mena. La Diputació surt que des de l'any 2000 estan tallats tots els partits i tots callats s'estaven pagant sobre sous, ara anomenat motxilles. Què vol que callem? No. I que a més, el moment que indaguem aquesta qüestió, ens trobem en què cap d'aquests decrets, fets, en aquest cas per socialistes, fets per Corbacho, per Montilla, per Foguer i per l'anterior, que ara no recordo qui era, el primer, el que estava l'any 2000. Tots aquests decrets, tots han fet per decret de presidència, tots han estat decrets i després nomenaments de les persones concretes a les quals se li pagava un sobresou durant 10 anys. No estan publicats en el butlletí oficial de la província. Vostès han demanat aquests documents? Hem demanat aquests documents el divendres de la setmana passada. Encara no s'han contestat, però és que no estan publicats en el butlletí oficial de la província. És que el que estem parlant és que aquí hi ha una part de la classe política, de la casta política, que se dedica a omplir les butxaques. Perquè fa aquesta mena de coses. I aquí no és un tema personal. És a dir, si ho fa la presidenta del Parlament, que és la senyora Gispert, i ens entenem, ho denunciem. I si ho fa el president de la Diputació de fa 10 anys, que era el senyor Corbacho, o el senyor Montilla, o el senyor actual Foguer, doncs Rolles, Manel Rolles, era el que va començar aquest sistema l'any 2000. Ho denunciem, perquè pensem que si ens han elegit, la gent és justament per això. Primer, perquè nosaltres no entrem en el sistema, que ja hem tingut ofertes. I segon,
per a treure a la llum tot això, és a dir, què passa? Quines ofertes han rebut? A veure, escolti, a vostè li sembla bé, és una bona cosa contractar com a assessora personal amb els diners dels impostos, amb els diners dels contribuents, amb els diners de la gent, a la qual se li retallen la sanitat, per exemple. És una bona cosa contractar a la cunyada del teu fill, doncs llavors no tindrà cap problema per a que se sàpiga públicament. I si no vol que se sàpiga públicament, que no ho faci, perquè com quedem? Això està ben fet? Doncs, transparència. Està mal fet? Doncs que no ho faci. El que no acaba és de dir, no, miri, és que això no s'ha de saber. Perquè llavors acabem a la Catalunya siciliana. Per acabar. A la Catalunya de la corrupció, a la Catalunya del clientelisme, a la Catalunya de tot, a sota de les catifes, i a un país que va cap avall, perquè llavors es converteix en una Catalunya siciliana. No he entès quan deia que ha tingut alguna oferta per entrar al sistema. Que altra, sí, alguna que altra. Sí, aquestes coses, les quals et diuen, home, que, pues, que les coses podrien ser d'una altra manera, que si es portessin d'una altra manera, pues, preguntes explícites de va, què voleu, segur que us interessa alguna cosa, segur que es podríem entendre amb una certa facilitat. Va, sí, les coses podrien ser molt diferents. Però la mateixa manera que denuncia les altres coses, si això fos veritat, també hauria de denunciar-ho vostè. És que d'això no en tenim... Amb noms i cognoms. És que d'això no en tenim proves, perquè no anem amb una gravadora a sobre, ni amb un, ni amb una càmera de televisió a sobre. És a dir, jo li dic el que... Jo li dic el que aquestes coses funcionen així. I miri, per dir coses concretes, per exemple, quan la Diputació de Barcelona era socialista tota la vida, allà estava el senyor Lluís Recoder de Convergència i Unió com a vicepresident. En l'actual Diputació de Barcelona de Convergència i Unió amb el PP, allà està el vicesecretari general d'Esquerra Republicana de Catalunya i home fort de les Terres de l'Ebre, Lluís Salvador, allà està contractat com a assessor. En la de Barcelona. Els que no van entrar, el secretari d'organització actual d'Esquerra, que és el senyor Carrapiso, que no va entrar a les eleccions municipals com a regidor a l'Ajuntament de Girona, està contractat per la Diputació de Girona de Convergència i Unió. Aquestes contractacions d'assessors, de càrrecs d'aquesta mena, etc, etc, tots els partits se les donen entre ells. Nosaltres no, nosaltres no en tenim cap. Acabem i no tenim cap, perquè, en fi, no hem entrat en aquest sistema ni entrarem en aquest sistema. Tindrem temps de parlar-ne, ja que fa poques setmanes que hem estrenat aquest nou programa, per tant, al llarg d'aquest proper curs aquí al Parlament de Catalunya segur que algun altre cop tindrem l'ocasió, i li agraïm molt que hagi estat per nosaltres en el dia d'avui. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, a vostra disposició, com sempre. Que vagi bé. Gràcies. El Consell Executiu del Govern s'ha reunit aquest dimarts coincidint amb el dia que acabava el termini, concretament a les dues, perquè els partits registressin al Parlament les seves propostes de conclusions de la Comissió del Pacte Fiscal. El Govern ja va defensar un informe encarregat a l'Institut d'Estudis Autonòmics que avalava la constitucionalitat d'un nou model de finançament basat en el concert econòmic, un informe que l'executiu català s'ha fet seu. En aquest mateix sentit, el portaveu del govern, Francesc Homs, es mostrava aquest dimarts convençut que hi haurà unitat política al voltant de la reivindicació del pacte fiscal, perquè Partit Socialista i Partit Popular no seran, segons Homs, insensibles al suport majoritari que desperta el concert. El govern té una certa esperança que això s'acabi produint. Si no, no hauríem mogut fitxa i haver desplaçat com ha vingut a fer juntament amb la resta de forces polítiques i també d'acord amb Esquerra Republicana, doncs que això no n'és el ple de la setmana que ve. Si un fa això és perquè té la intuïció, té la convicció fins i tot de que pot acabar arribant a un acord. No? Encara que ara doncs, les coses vegin com es vegin, doncs, bueno, perquè hi ha un procés electoral pel mig. Motiu pel qual també s'havia demanat que s'aplacés això per part del Partit Socialista i del Partit Popular. No? Fixin-se com són les coses. Hi havia un procés electoral i ells demanaven, a tenor d'aquest procés electoral, que això s'aplacés. I ens hi vàrem a venir. Per tant, a mi això és el que em fa, com a govern, ens fa tenir una perspectiva de que al final en aquest sentit hi haurà acord. CiU i Esquerra han registrat aquest dimarts les conclusions de la comissió sobre el pacte fiscal i la proposta dels dos partits és pràcticament coincident. La diferència principal entre ells és que Esquerra proposa explícitament un canvi en la llei de consultes per tal de poder preguntar l'opinió dels ciutadans sobre l'acord de finançament abans de la negociació amb l'Estat. Per la seva part, Convergència no inclou aquest precepte en les seves conclusions, tot i que en cap moment ha negat aquesta possibilitat.
De fet, fins i tot va donar suport a una proposta de resolució durant el darrer debat de política general que preveia aquest fet. El document dels republicans fixa més un termini de 3 mesos perquè el govern presenti un projecte de llei que reguli els instruments de consulta popular per poder donar suport legal i polític a un procés de ratificació ciutadana. Per la seva part, la presidenta del Partit Popular de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, ha explicat algunes de les línies mestres de la proposta de conclusions de la Comissió del Pacte Fiscal que el Partit Popular ha registrat aquest dimarts al Parlament. Camacho explicava que el PP català defensa un model on no es limiti el creixement, és a dir, que Catalunya no perdi pes en l'ordenació de les comunitats autònomes segons la seva renda per càpita per aportar més diners que d'altres comunitats. A més, ha demanat que la solidaritat sigui finalista i ha detallat aquest concepte. Nosaltres, a més, aportarem propostes perquè aquest model de finançament tingui una solidaritat finalista. I és que aquells diners que vagin a altres comunitats autònomes vagin adreçats perquè aquelles comunitats autònomes creixin en renda per càpita, redueixin la taxa d'atur, millorin el seu nivell de fracàs escolar i, per tant, millorin tots els paràmetres de creixement econòmic. Crec que aquest és el model de finançament al que ens hem d'adreçar, un model que garanteixi la solidaritat entre les comunitats autònomes, que aquesta solidaritat tingui un límit i permeti seguir creixent a Catalunya i seguir mantenint el lideratge econòmic i, a més, que aquesta solidaritat sigui finalista. Però reitero, d'això el Partit Popular estarà disposat a parlar-ne tant al Parlament a partir del 20 com al front del govern d'Espanya si els gironins ens donen el seu suport i la resta de catalans i espanyols amb Mariano Rajoy com a futur president del govern d'Espanya. El PSC ha sortit aquest dilluns en defensa de la proposta electoral que la candidata socialista, el 20N, Carme Chacón, va llançar per millorar el sistema de finançament de Catalunya. El número 3 de la llista per Barcelona, Joan Rangel, ha volgut així contraposar la proposta federal del PSC amb les falses, segons ell, expectatives que ha assegurat que crea convergència quan parla del pacte fiscal en la línia del concert econòmic sense concretar res. A més, Rangel ha considerat que el model dels socialistes no té per què donar resultats diferents als del concert econòmic, a l'exemple del País Basc. El nostre plantejament jo crec que és molt clar. És molt clar i sempre estem disposats a dialogar, però en el marc de l'estat de dret. I sent possibilistes i sapiguent que un acord d'aquesta naturalesa requereix el concurs de moltes voluntats. No per fer una declaració unilateral que pugui semblar molt bonica s'aconsegueix res. Miri, la manera també d'allunyar la gent de la política és generar falses expectatives que després produeixen frustració. És un altre dels mals que hem d'erradicar. I alguns són especialistes en generar falses expectatives, traiem pastanagues, com jo li deia abans. Per tant, mirem si hi ha un debat, en quins termes es produeix aquest debat i quan sapiguem quines són les propostes, veurem quin és el posicionament. Ciutadans, per la seva part, presentarà aquesta setmana les seves pròpies conclusions sobre el pacte fiscal, malgrat haver abandonat la comissió d'estudi que estudia el futur model de finançament al Parlament de Catalunya. El portaveu del partit, Jordi Canyes, deia que les conclusions estaven ja redactades abans de fer la comissió, les havia redactat CiU al seu programa electoral, i que tot plegat és una farsa. Con nosotros no va a contar para esta farsa. Quiere, si el PSC quiere continuar ahí, que continúe. Yo me saldría, se lo dije a los miembros de la Comisión de PSC. Salidos de aquí, ¿qué hacéis aquí? ¿Qué hace ahí el PP? ¿Qué hacéis aquí? ¿No os dais cuenta de cuál es el objetivo de esto? I el secretari general de Solidaritat Catalana per la Independència, Oriol Bertran, anunciava que el partit demanarà al president Artur Mas que convoqui una taula amb tots els partits polítics catalans per debatre el dret a decidir. El líder de Solidaritat aposta per fer una pressió política i insta la celebració d'un referèndum en què el poble català es pronunciï sobre el model de finançament que vol. Demanarem al president de la Generalitat de Catalunya, el senyor Artur Mas, tant a través de la petició d'una reunió formal que volem celebrar amb ell, com a través d'iniciatives parlamentàries en el si del Parlament de Catalunya, que convoqui una taula de partits polítics catalans per tal de poder debatre sobre l'exercici del dret de decidir i del dret a l'autodeterminació al nostre país. Finalment, Solidaritat també s'ha referit a la iniciativa de l'endecari Patxi López de fer una ronda de converses amb les diferents formacions polítiques basques després de l'anunci de la FIDETA. Bertran ha anunciat que demanaran al president de la Generalitat la convocatòria d'una mesa semblant amb els partits polítics catalans per discutir i acordar l'exercici del dret a l'autodeterminació de Catalunya.